L'altre equip illenc que jugava avui a casa, la Penya Esportiva, també ha empatat a un, en aquest cas contra el Sabadell. El gol dels catalans ha tingut polèmica. Ha arribat després que l'àrbitre assenyalés un penal molt rigorós. Una vegada més, la Penya ha marxat a casa amb mal regust, amb la sensació d'haver pogut treure alguna cosa més que un punt, que d'altra banda tampoc no és dolent contra un Sabadell fet per lluitar pel play-off. Els eivissencs han estat millors a la primera meitat i només la fusta ha impedit que un míssil de Javi Gallardo avancés als seus. Tampoc Selfa l'encerta amb el refús. Ja al segon temps, el Sabadell ha tret petroli de molt poc. Gentilesa de l'àrbitre, que ha vist penal en aquesta acció a la treta d'un corna. El árbitro decide que hay un penalti que no sabía de quién. El penalti él no sabe de quién. Él sabe que piensa que hay un penalti ahí, pero todavía estaba abajo ahora que se le había ocurrido que ahora era Pau Pomare que lo había hecho. Protestes inútils i gol de Felipe Sanchón. La cosa s'ha posat lletja, però ha millorat un pèl 3 minuts després, amb l'expulsió per doble groga de Guillemenot. Quedava un món, 40 minuts, i la penya ha remuntat a mitges. Només ha pogut empatar amb una gran rematada de cap de Guille Andrés a centrada de Jandrín. Primer gol del valencià a Eivissa. Era el minut 75 i la penya ha posat 16 a la porteria arlequinada, però ja sense més punteria. També podia haver perdut, però Àngel falla sol. Els 3 punts tornen a escapar-se per poc. Aquest camp és molt difícil. A lo que s'ha de jugar aquí, la penya juga molt bé. Aquí la penya sigue millor que l'Elx. Aquí la penya sigue millor que el Formentera. Avui ha estat igual o millor que nosaltres. Content pel gol, però també un poquet pues, en ganes de més, perquè al final l'equip crec que ha jugat molt bé i mereixia més. Seguir creyendo, seguir pensando de que esta es la línia, tard o temprano el fútbol serà justo con la Penya Deportiva.